Agraint moltíssim al senyor Ricard Gomà, segon tinent d'alcalde de Barcelona i màxim responsable també des del seu departament, del que és el projecte dels Bancs del Temps, que ens acompanyi per parlar una mica de tots els projectes que des del vostre departament esteu posant cada dia en marxa i inaugurant, reinaugurant i donant impuls. Moltíssimes gràcies, senyor Gomà. No, gràcies a vosaltres. Ja sabeu que encantat d'estar aquí perquè tenim una trajectòria de col·laboració molt reeixida en aquests últims anys de treball al voltant dels bancs del temps i per tant encantat de compartir aquesta estona aquí amb vosaltres. Pels nostres, diguéssim, clients de Gràcia Món Televisió, estaria bé que féssim una miqueta de repàs a quins són els projectes que des de la vostra conselleria esteu treballant i esteu impulsant en aquest moment. Sí, la veritat és que de projectes n'hi ha moltíssims perquè l'àrea d'Acció Social i Ciutadania de l'Ajuntament és una de les 6 àrees centrals de la ciutat i per tant abasta una gran quantitat de temes. Però per sintetitzar una mica jo destacaria d'una banda allò que estem fent més orientat a la universalització dels drets socials. Ara estem invertint en fer 41 centres de serveis socials a la ciutat, nous, de tal manera que totes les ajudes i els serveis vinculats al desplegament de la dependència a Barcelona es puguin satisfer amb la màxima qualitat i proximitat. Això implica un col·lectiu de gairebé 600 treballadors socials i educadors socials en tots els barris de la ciutat. Clar, és un projecte importantíssim. 50 milions d'euros en inversions en centres de serveis socials. També en aquest terreny més vinculat a les necessitats materials de les persones hi ha alguns col·lectius de la ciutat que tenen un risc d'exclusió social més elevat pels quals tenim molts programes específics. Jo ahir a la tarda, per exemple, estava en la posada en marxa d'una ciberaula, que és una aula d'accés a les noves tecnologies en els barris amb més dificultats socials de la ciutat quan els nens i les nenes surten de classe, de tal manera que es fa reforç escolar, etc. I podríem posar molts exemples en molts altres col·lectius. I per acabar aquest resum inicial, una cosa que és molt important per vosaltres i per nosaltres, i és tot allò que té a veure amb el benestar més quotidià, més comunitari i més emocional de la gent. Intentar que Barcelona sigui una ciutat on hi hagi un teixit de vincles interpersonals i comunitaris fort, dens, de tal manera que també es puguin resoldre moltes necessitats socials sobre la base de la reciprocitat i de l'ajuda mútua. I aquí els bancs del temps juguen un paper molt important. Aquesta col·laboració entre la regidoria i les associacions ciutadanes, per dir així, que ja ve de llarg, com es contempla en un moment de crisi social com és aquest? Mira, per nosaltres aquest és un valor importantíssim. El fet d'haver construït des del 2005 que vam aprovar el Pla d'Inclusió i sobretot des del 2006 que vam constituir l'Acord Ciutadà per una Barcelona Inclusiva, haver constituït una coalició molt ben trebada entre l'Ajuntament i en aquests moments 420 entitats d'acció social de la ciutat, compartint uns mateixos objectius i a través de l'articulació de les xarxes d'acció, compartint també els instruments i els recursos en moltes entitats, això ens dona una gran fortalesa, perquè fa que Barcelona tingui un coixí de cooperació social entre el seu govern i les seves entitats molt fort, molt potent. I això és un gran valor per afrontar una situació de crisi i d'adversitat com la que tenim ara. Imagina't que estiguéssim en una situació de conflicte permanent amb les entitats, que no haguéssim establert un llenguatge compartit, que no haguéssim estat capaços de construir relacions de confiança. I això no vol dir que no tinguem dificultats, que no hi hagi moments de debat profund entre les entitats i l'Ajuntament, però esclar, això fer-ho amb una confiança mútua construïda o sense confiança canvia molt. Jo, per tant, sempre prioritzaré unes polítiques socials enteses com un espai de compromisos compartits entre l'Ajuntament i les entitats, i ara més que mai en temps de crisi. Doncs, continuant treballant amb aquestes entitats de cara al futur, què li podríem dir al ciutadà com tal de dir, tu estigues tranquil, que això està funcionant i seguirà funcionant bé? Sí, clar, jo crec que és molt important que els barcelonins i les barcelonines, sobretot aquells sectors més vulnerables, en més dificultats socials, tinguin molt clar que sempre sentiran l'Ajuntament al seu costat. Això és molt important, sobretot en un context global tan advers com el que tenim ara. Nosaltres des de l'Ajuntament, malauradament, no podem incidir en decisions tan
tan negatives, al meu entendre, com una possible retallada de les pensions o com una possible retallada de les ajudes a les famílies joves. És evident que no tenim capacitat d'incidir sobre això i que són decisions que es prenen al nivell del govern de l'Estat. Però, en canvi, el que sí que és molt important és que, a diferència d'aquest model que consisteix a fer pagar la factura de la crisi en els més vulnerables, a Barcelona en tenim un altre model. I és que tots els esforços d'austeritat que haurem de fer els farem al servei de preservar i d'enfortir allò que per nosaltres és essencial, que són les polítiques socials, les polítiques d'acompanyament en aquelles persones més fràgils de la ciutat. Aquesta seguretat que dones en aquest moment jo crec que molta gent la tranquil·litzarà, perquè a vegades és una mica la imatge que es dona des d'alguns sectors, bé, fins i tot des de ràdios o televisions, amb entrevistes, amb maneres de parlar de molta gent, que creen un pànic que a vegades pot ser excessiu. Sí, i sobretot perquè el que jo estic dient ara no és una manifestació voluntarista, sinó que està molt fonamentat en una trajectòria. L'Ajuntament de Barcelona, en els 2 últims anys, per tant 2 anys ja de crisi, 2009-2010, ha fet un increment de més d'un 40% de les seves despeses socials, d'inclusió, de cohesió social, per fer front a les necessitats emergents en una situació de crisi. Per tant, jo el que sí que puc manifestar ara és que aquesta trajectòria no quedarà interrompuda, sinó que és una trajectòria que la preservarem. I la preservarem en un context que és més difícil que en qualsevol moment precedent, és veritat, però la preservarem, és a dir, les dificultats no ens fan canviar el model i les prioritats, sinó que ens fan, en tot cas, extremar aquells instruments que tenim per preservar precisament aquestes prioritats. Que sàpiga la ciutadania que aquesta batalla la donarem i que hi podem confiar, si més no a Barcelona, que en tot allò que depèn de l'Ajuntament la guanyarem. Bé, nosaltres evidentment hem de parlar de bancs del temps, com és molt natural, molts anys de col·laboració Salut i Família amb l'Ajuntament de Barcelona des del seu principi, per dir així, i en aquesta línia anem, seguint, obrint bancs del temps, etc. En aquests moments el Banc del Temps és veritat que està patint una transformació important per bé, perquè s'està treballant dintre de projectes en els quals no s'havia pensat mai. Un d'aquests projectes també són les plataformes pel decreixement, aquesta forma d'economia alternativa, per dir d'alguna manera. És veritat que Barcelona també està creixent amb aquesta filosofia i amb molts grups que estan treballant temes com cooperatives de consum responsable, etc. Com veieu aquest encaix, diguéssim, en aquest tema que fa més gran i més potent el projecte, per dir d'alguna manera, no? Nosaltres ho valorem molt positivament. L'any passat vam encarregar una recerca que no s'havia fet mai a Barcelona per tal de mapificar totes les experiències aquestes d'intercanvi solidari que existeixen a la ciutat sota qualsevol tipologia. És veritat que els bancs del temps és segurament la tipologia més consolidada i amb més trajectòria, però al costat del banc dels temps han anat emergint altres tipologies que expressen valors de solidaritat i de fraternitat a la ciutat, que són molt importants que existeixin i que em sembla també que emplacen els bancs del temps a assumir nous reptes de futur. Crec que això és molt important i precisament una de les sorpreses, entre cometes, dic entre cometes perquè sabíem que això a la ciutat s'estava desenvolupant molt però no teníem un coneixement al detall, és tot el tema de cooperatives de consum, de cooperatives de consum responsable, de cooperatives de consum agroecològic, és a dir, totes aquestes plataformes que tenen el valor de resoldre necessitats d'alimentació de manera solidària i comunitària, però alhora també enfortint usos d'alimentació i de consum saludable i ecològic. Això és una expressió petita però concreta de la necessitat d'anar cap a un altre model de consum. Bé, aquest any 10 anys de jornades de bancs del temps, unes jornades que tindran una celebració força especial amb la vostra complicitat. Sí, la veritat és que quan vam comentar que aquest any fèiem les desenes jornades, sempre els 10 anys és un moment per posar molt en valor allò que s'ha fet i per plantejar-nos reptes qualitatius de futur.
I totes dues coses mereixen una escenificació especial. D'aquí que segur que aquest any els 10 anys tindran la qualitat i la solidesa dels continguts que han tingut tots aquests anys, però a més tindran una acollida molt especial per part de l'Ajuntament. El fet que puguem fer una part d'aquestes jornades en el Saló Gran de la Casa Gran crec que és molt important, perquè expressa que la ciutat de Barcelona situa el reconeixement dels bancs del temps al màxim nivell. Una altra vegada donar-te les gràcies per aquesta participació en el nostre programa de la nostra petita televisió de Gràcia Món i esperem retrobar-nos de nou ben aviat. Moltes gràcies a vosaltres i el compromís de seguir treballant per anar consolidant i ampliant els bancs del temps a la ciutat.